estat intern al 69, necessari haver ficat nous resultats, amb una nova visió, amb unes noves habilitats. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I'm miles away. Deia, que li deia a la seva mà, quan estiguis a la presó, jo crec que també coneixes els teus amics quan arribes als 60. To my voice, the power of my melodies. I knew that this was the day. Mira, que m'han vingut a felicitar, Running miles away. holes. Bueno, pues aquí, doncs, Chino, el Casa, aquí a la bòbila tenim de tot. Xaval, tenies tota la raó, quan arribes al 69, en la panxa i dius, ara és la nostra. És que clar, hem que estar tots dos al 69, que no t'havies enterat, tio. I el Batista, un amic, sí senyor.